per haver vingut, per desgràcia, una altra vegada més en aquesta trista carretera que tantes vides se'ns han portat. Aquest nou tall és per la Mònica Naranjo, que va morir en aquest mateix lloc el passat dia 19. Com ella, han mort moltes persones a aquesta carretera. Aquest acte és per ella, per tots els que han mort, perquè això se solucioni d'una vegada, que pogués ser l'última víctima en aquesta carretera. 1.251 accidents comptabilitzats pel Servei Català de Trànsit. 2.268 víctimes d'aquests accidents. 100 víctimes mortals. Per la manca d'atenció de les administracions, per la seguretat de les vies C55 i C58, per retardar amb nocturn... La C55 és la carretera que hi venen a parar tota la gent de la comarca del Bages, tota la gent del Moianès, tota la gent del Berguedà, tota la gent del Solsonès. Per tant, som molta massa crítica de persones i d'empreses el fet de tenir aquesta infraestructura obsoleta, perillosa. C55, que solo cuenta con 30 kilómetros y 6 puntos negros. Vull dir, veníem per la C55, venien amb el meu pare, la meva mare. Un cotxe que venia pel carril contrari, se li va anar el cotxe perquè estava plovent. I va xocar de cara contra nosaltres. El fet de que comencés a haver-hi molt més trànsit, amb molt vehicle pesant i a més amb cotxes més ràpids, clar, va fer que la carretera aquella que al començament era una carretera més o menys passable per l'època s'anés convertint en una carretera cada vegada més insuficient i cada vegada més perillosa. I clar, ja el sospitava, no m'ha trucat en 2 hores i mitja. Vaig trucar jo al germà del meu cunyat i llavors em va dir el Miguel l'estan operant a vida o mort. Se l'han endut en un helicòpter i l'estan operant a vida o mort. I li vaig demanar, i l'Ester? I ella em va dir, no ho sé, que anaven junts. Si la podem evitar, ho fem. O sigui, jo deu fer anys que no passo per aquesta carretera si ho puc evitar. Doncs jo des de Manresa ja agafo l'autopista perquè em fa por. I em fa por no d'ara, sinó de fa molts anys. El que passa que potser aquesta conscienciació hi ha ajudat moltíssim que existís aquesta plataforma. És que és això, malgrat les obres, el dia que es donaven per acabades aquestes, el dia 19 de març, va morir una persona. Llavors, clar, dius, bueno, si al principi ja, el primer dia que representa que inaugurem les obres i ja mor una persona, dius, no sé fins a quin punt, accidents en continuem tenint. Que s'evitaran molts accidents frontals. Si tu poses una barrera física, diguéssim que el 98% dels accidents que puguin haver-hi mortals es limiten, però si tu agafes a tots els vehicles del Bages i els prohibeixes sortir de casa, també reduiràs els accidents mortals. Això no és exactament una carretera, això és una processó asfaltada. Això, segons càlculs dels empresaris, grava amb un 10% més el cost de desplaçament dels productes que es fabriquen aquí. S'ha de millorar des del punt de vista de seguretat, cosa que s'ha fet en els darrers anys o en els darrers mesos, i hem de veure quin és el resultat de tot això. I per altra banda, ja hi ha un projecte de desdoblament fet fins al túnel de Bogunyà, però en qualsevol cas el problema és econòmic. Al mes de novembre, els alcaldes, el Consell d'Alcaldes del Bages, ens vam reunir arran d'uns fets que hi van haver, d'uns accidents, i vam elaborar un manifest que amb el títol sol ja és prou expressiu del nostre estat d'ànim, que deia n'estem farts.
i que hi ha prou força des del territori, des de la comarca, hi ha prou unitat dels diferents ajuntaments, dels alcaldes, per reclamar que hi hagi solucions en aquest tema. Ha costat bastants anys perquè durant molt de temps aquesta qüestió no semblava que interessés al govern de la Generalitat. Perquè no s'impliquen, perquè com que no els hi afecta, ho veuen com algo secundari. No és secundari, és primordial perquè és cada dia, no és que diguis 2 dies a la setmana passa això. Llavors, jo ho veig que està molt verd. Està molt verd encara. I per una altra banda tenim una C16, una autopista que es va fer bàsicament enfocada perquè la gent pogués anar a la Cerdanya, no pensada en el nostre territori. Una carretera que és caríssima, de les més cares d'Espanya. A més, aquesta autopista, pensem com està feta. Això no és una autopista, són unes muntanyes russes. I ens la fan pagar com la més cara d'Espanya segur. Perquè quan es va fer l'autopista en aquell moment no era una eina per substituir una carretera obsoleta. Era una eina per connectar Manresa a la xarxa d'autopistes de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. S'hauria d'alliberar la C16 però solucionar l'enllaç amb el Baix Llobregat, sens dubte. O sigui, fent un enllaç fins a la B40 a través del colze de la C16, quan tira cap a Terrassa, doncs fer que hi hagi un tram que continuï recte. Per tant, quan val rescatar aquesta autopista? Jo no ho sé. Però les sospites són molt altes, perquè si no, no s'entén, perquè cap govern de color que sigui no ha fet mai cap pas endavant i decidit per acabar d'una vegada amb aquesta concessió que és realment una sagnia per Catalunya i més per les nostres comarques. I aquest és un dels grans escàndols de tot aquest tema, el tema de quant temps s'ha mantingut en una ocultació infame les condicions de concessió d'aquesta autopista. La Generalitat diu que ha penjat tots els documents sobre aquesta concessió, però a nosaltres ens falta, i jo li vaig demanar al conseller explícitament, el pla econòmic-financer original, el primer de tots, que no hi és. És a dir, no sabem sobre quina base i quins càlculs es va fer aquesta concessió al tema. Bé, aquesta reunió que hem tingut amb el conseller ha estat, podríem dir que no ha cobert les nostres expectatives, perquè el que d'alguna forma fa el departament és defensar total i absolutament les obres que s'han fet a la C55 i nosaltres hem continuat mantenint les nostres posicions sobre tots aquells aspectes criticables. El problema de Manresa i la Catalunya Central és que ni han rebut l'empenta metropolitana ni han tingut les eines públiques necessàries per competir amb les que sí tenien aquestes eines. I el Premi Estrellat se l'endú la Conselleria de Territori de la Generalitat per les obres de la carretera C55 entre Manresa i Abrera, que ha convertit aquest tram en una via més segura, amb una reducció dràstica de les víctimes mortals, però encara molt allunyada de les aspiracions i necessitats de la Sabem que a vegades ho fem bé, a vegades cometem errors. Els demano disculpes pels errors i també els dic que en aquests moments complexos crec que el que no podem fer és mirar un altre cantó, sinó que entomar els premis. En primer lloc, una felicitació a tots els guardonats, a tots. També al Departament de Territori i Sostenibilitat del Govern de Catalunya, perquè gràcies a aquest guardó segur que si ara ja tenia estímuls per fer les coses bé, ara en tinc més. I una mica, si n'hi ha algun horror que no recordo i que m'humilla, ràbia, és pensar que un dia el meu pare estava allà llançat a aquella carretera. Y yo desde aquí te prometo que vamos a luchar para que esto no vuelva a suceder.
para que ninguna familia tenga que pasar nunca por lo mismo que estamos pasando nosotros. Sé que desde donde estés, estás viendo a todos los que te siguen, a todos los que siguen estando contigo, que uno a uno le darás fuerza para poder seguir adelante. Todos sabemos que quieres vernos sonreír y seguir adelante, y por ti, poco a poco lo haremos.